Bon dia. Balenyà ha homenatjat per primer cop les víctimes que la Guerra Civil va provocar al poble. Són 29 persones, de les quals es té constància fins ara, d'un bàndol i de l'altre, morts a conseqüència del conflicte. Ahir es va inaugurar un monòleg de cera amb els seus noms al cementiri i dissabte es va presentar el llibret Vides troncades a Balenyà, obra de Rosa Sala i Jordi Jurada, que recull els 29 casos. L'homenatge es fa coincidint amb el 80è aniversari del final de la Guerra Civil. L'Al dia Catalunya Central d'aquest dilluns 10 de juny de 2019 té altres notícies destacades que ara avancem. Carles Forriols, president de la Fundació Trueta, guanya el Premi Osonenc de l'any 2018 que lliura el 9-9. Montse Ayats, Imma Ullic, Carme Torrents i Bruna Vilamala van ser les 4 finalistes. La Fira del Vi del Bages aconsegueix en 2 edicions aglutinar el sector vitivinícola de la comarca. La plaça Sant Domènec, el centre neuràlgic de la mostra, ha estat ple de visitants i activitat durant tot el cap de setmana. El carrer de la Pietat de Berga celebra una concorreguda Patum, la prèvia a la gran festa de la ciutat. També anirem al Ball de Gitanes de Sant Vicenç de Castellet, que va batre un rècord històric de balladors amb 14 colles. El Manresa puja a tercera divisió. Un empat sense gols a casa ahir contra el Girona B permet als bagencs tornar a tercera 11 anys després i en una temporada en què han hagut de superar diversos entrebancs. L'Ajuntament de Balenyà ha homenatjat per primera vegada les 29 persones que s'ha acreditat que van morir a la guerra al poble o fora d'un bàndol o de l'altre. Ho ha fet presentant el llibre que recull la seva història i dedicant-los un monòlit al cementiri. El que havia de ser un homenatge als 3 veïns dels Hostalets morts al camp de treball de Gusen, Àustria, ha acabat amb un llibret on s'hi recull la fitxa de les 29 víctimes, entre les quals un nen de la Guerra Civil i els inicis del franquisme a Balenyà. El treball de la regidora Rosa Sala i Jordi Jurada es va presentar dissabte en un acte que va comptar també amb una interpretació de Montse Albàs, que es posa a la pell d'una testimoni de l'època a Prats de Lluçanès. L'única víctima que es va produir al poble va ser la d'un nen de 10 anys que jugava als mateixos terrenys on ara hi ha l'Ajuntament i que va ser víctima d'un bombardeig que va errar en el seu objectiu, que era el camp d'aviació. La tasca de memòria històrica culminarà amb la instal·lació de 3 llambordes a Stolperstein, als domicilis de les 3 víctimes dels camps de treball. Quan vam iniciar això, vam veure que tardaríem segurament un parell d'anys a que poguessin instal·lar la llamborda, perquè hi ha molta gent que ho està demanant, i al mateix temps ens van anar arribant notícies de gent que havien mort igualment, no als camps de concentració, però que durant la Guerra Civil hi havia hagut bastanta gent que havia sortit perjudicada. I ens vam anar movent en aquest sentit. Al principi no consultava el padró, però finalment sí que vaig poder consultar el padró i vaig poder trobar les famílies. I no totes em va ser fàcil trobar-les, i algunes pensava que no les trobaria, però finalment un ho va dient a l'altre, i vas trobant de quina casa eren, en la casa qui viu en aquell moment. Les 29 víctimes de la guerra i el franquisme als Hostalets també tenen ara el seu espai de record al cementiri, on diumenge s'hi va inaugurar un monòlit. A la presentació del llibret hi van assistir, a banda de descendents de les 29 víctimes, la historiadora Rosa Toran, de l'Amical de Mauthausen, i Josep Font, responsable de la xarxa d'espais de memòria democràtica de Catalunya. Carles Baronet, que deixa l'alcaldia de Folgueroles després de 12 anys, marxa satisfet de la feina feta. Tot i haver encapçalat sempre una formació independent, s'ha afiliat al PDeCAT i en les municipals del 26 de maig donava suport a la candidatura de Miquel Serra de Junts per Catalunya, resultat de la confluència dels independents i del PDeCAT. Els comicis, però, els va guanyar amb una majoria molt àmplia de 8 regidors a 3, la llista Desperta Folgueroles associada a Esquerra. Del perquè del resultat, Baronet en feia aquesta reflexió al programa Angle Obert del Nou TV. He arribat a la conclusió, i això està passant des de fa uns quants anys, que el vot sensació, il·lusió, està suplantant aquell vot més autèntic i genuí, que era el vot de la reflexió i de la convicció. I aleshores, avui en dia, et pots pensar que perquè fas la feina molt ben feta o perquè allò que vas comprometre amb els teus veïns donarà rèdits claríssimament i no saps per què, doncs, o per la situació del país, o perquè algú ha trobat un filó dient que no sé què, doncs
la gent s'il·lusiona i, evidentment, se n'oblida de tot. Crec que aquesta és una de les feines o de les tasques més importants que ens queda a les persones que estem vinculats a la política d'aquí en el futur. Crear un partit important de centre-centre-dreta que pugui capitanejar el futur de Catalunya. Per tercer curs consecutiu, els alumnes d'Educació Secundària del Berguedà han participat del programa Innova Petit, projectes de tecnologia aplicada a la vida diària. S'hi han presentat 29 prototipus creats pels equips d'alumnes dels 7 centres d'educació secundària de la comarca. El nou Institut Serra de Nuet de Berga ha acollit aquest divendres la presentació dels projectes de tecnologia aplicada del programa Innova Petit, implementat al Berguedà per l'Agència de Desenvolupament. Aquest és el tercer curs d'aquest treball creat amb l'objectiu d'incentivar l'alumnat als estudis tecnològics. Organitzats per grups, cada equip de treball havia de crear un prototipus d'un aparell o aplicació amb l'ús de tecnologia, amb usos reals a la vida diària i que pugui ser comercialitzable en un futur. Les xifres de l'evolució del programa Innova Petit són encoratjadores. Al primer curs d'implantació del projecte hi van participar 113 alumnes de 5 centres d'educació secundària, els quals van presentar un total de 27 projectes. Al curs 2017-2018 es van realitzar 25 treballs, amb la implicació novament de 5 centres i 100 alumnes. Enguany ha estat el primer curs en el qual han participat tots els 7 centres d'educació secundària berguedans. També és l'any amb més alumnes implicats, 119, i rècord de projectes presentats, 29. Al final de curs s'organitza l'exposició dels projectes. Cada equip participant ha hagut d'explicar en 5 minuts en què consistia el seu prototipus, com s'havia creat i les aplicacions pràctiques en la vida real. Un jurat format per representants del món empresarial i acadèmic era l'encarregat d'avaluar tant els prototipus presentats com la presentació per part del grup de treball. En molts casos, els alumnes han presentat vídeos promocionals del seu invent per reforçar la seva ponència. Carles Furriols, ànima de la Fundació Trueta, va ser escollit divendres usonenc de l'any. El premi l'atorga el grup El 99 a través de les votacions dels seus lectors i es va lliurar al Teatre Centre de Manlleu. Montse Ayats, Imma Ullic, Carme Torrents i Bruna Vilamala completaven el grup de finalistes. Carles Furriols recollia el Premi Usonenc de l'any 2018 al final de la gala de divendres al recentment estrenat Teatre Centre de Manlleu. Els lectors del 99 han reconegut el compromís social de Furriols, que va exercir de cooperant de Metges Sense Fronteres i que va acabar abandonant l'exercici de la professió mèdica per fundar l'Associació Humanitària Doctor Trueta, actualment Fundació Trueta, que dona feina a persones en situació vulnerable a través del Centre Especial de Treball que té a GURB. Vaig viatjar una mica pel món i em vaig donar compte que això estava molt mal repartit. I a partir d'aquestes experiències i de tot aquest acompanyament del que deia abans de la terra, de les persones, del pensament de tots, doncs fa que flueixin coses com la Fundació Trueta, que l'any passat van fer 25 anys. En el primer discurs que va fer, llavors com a finalista, Furriols va recordar l'exalcalde de Manlleu Joaquim Vives, traspassat recentment, i Marta Rovira, secretària general d'Esquerra, exiliada a Suïssa. Les altres 4 finalistes, Montse Ayats, de Per què no ens fotin el tren, l'arqueòloga Imma Ullic, Carme Torrents, exdirectora de la Fundació Verdaguer, i la futbolista Bruna Vilamala, destacaven, entre d'altres, la importància de la col·lectivitat o de la cultura i del patrimoni, i que aquesta edició de l'Usonenc de l'any hagi tingut majoritàriament candidatures femenines. I encara que pugui semblar insignificant, aquests petits gestos ajuden a donar petits passos perquè la dona tingui la visibilitat que mereix en la societat, i no només en el món de l'esport. El grup Pelat i Pelut va posar música a la gala, conduïda per les periodistes Esther Rovira i Clàudia Dinarès. Després de 2 edicions, la Fira Viva ja dona per consolidat el seu primer objectiu d'aglutinar tota l'activitat vitivinícola del Bages. El Parc de la Seu i la plaça Sant Domènec han acollit una autèntica allau de persones aquest cap de setmana en una mostra de vins, gastronomia i arts visuals de quilòmetre zero. La cultura vitivinícola i els cellers de la denominació d'origen del Pla de Bages han estat els protagonistes aquest cap de setmana a Manresa a la Fira del Vi del Bages, la Fira Viva, que incloïa Visuals 2019 i que posava en valor la cultura del vi al territori. Una fira que arribava a la segona edició i que es consolida. També un paraigua que ens unifica a nivell de diferents sectors a sota d'una mateixa bandera per perseguir uns mateixos interessos. Per tant, ja l'origen de la Fira Viva ja és complexa, perquè és així com creiem que es pot configurar una realitat comprensible i que es pot potenciar i que es pot explicar ja no només a la gent de dintre,
que encara ens falta molt per conèixer el que és la nostra comarca, sinó també per explicar a la gent de fora el que és el Bages. L'activitat que començava divendres a la nit al Parc de la Seu de Manresa, amb la nit dels Picapolls sota la llum de la lluna, una proposta que va ser tot un èxit i en la que hi van assistir més d'1 miler de persones. El centre neuràlgic de la fira va ser la plaça Sant Domènec, que va estar plena de gom a gom dissabte durant tot el dia i diumenge al matí, on es van poder fer tastos de vins i també comprar-ne, tot acompanyant-ho amb tapes elaborades pels fogons gastronòmics del Bages, que van ser els encarregats d'oferir la mostra gastronòmica, un col·lectiu de cuiners professionals de la comarca que té l'objectiu de promocionar la gastronomia i el producte del territori, tot en un cap de setmana farcit d'activitats a la capital del Bages. El llibre Les colònies industrials de la Conca del Llobregat, 150 anys d'història, recull totes les dades, anècdotes i fets dels nuclis industrials del riu des del seu naixement a finals del segle XIX fins a la seva transformació en nuclis veïnals en l'actualitat. La historiadora de Porreig, Rosa Serra, és l'autora del volum. La Diputació de Barcelona ha finançat l'estudi i publicació del llibre Les colònies industrials de la Conca de Llobregat, 150 anys d'història, presentat aquest dimecres a Barcelona. El volum és obra dels historiadors Rosa Serra i Albert Balcells. L'autora, molt vinculada a la colònia de Calpons, ha recopilat documentació inèdita i fotografies per explicar com eren aquests nuclis industrials i com han influït en la història de zones com el Berguedà. Tota aquesta connexió es veu molt bé en les fotografies, no? Que es pot descobrir, i així ho hem mirat, documents inèdits, però sobretot paisatges inèdits. Hem posat atenció que els protagonistes de les fotografies fossin els homes i les dones, els nens i les nenes que van viure en aquests 150 anys d'història. El llibre té més de 500 pàgines i, a més de dades i documentació de l'època, explica les vivències de molts dels que hi van viure. Al Llobregat i els seus afluents hi va haver 63 colònies industrials, 16 d'elles al Berguedà. D'aquestes en sobreviuen 15 i només la colònia del Carme, l'antic poble de Sant Salvador de la Vedella, va desaparèixer per la construcció de l'embassament de la Baells. Les colònies van viure la seva gran expansió econòmica a la primera meitat del segle XX, adaptant-se a les noves realitats geopolítiques. L'augment dels costos laborals, la necessària inversió per modernitzar les instal·lacions i la competència en mercats més econòmics van marcar, a principis dels anys 70 del segle passat, l'inici del final d'aquest model industrial. La Patum del carrer de la Pietat de Berga tanca una de les seves edicions més multitudinàries dels darrers anys. El bon temps i les ganes de Patum dels berguedans han fet que el barri s'omplís de gom a gom els 3 dies de la festa. Centenars de persones han pujat al cap de setmana al carrer de la Pietat de Berga per gaudir dels primers salts de Patum de l'any. El bon temps ha afavorit i molt l'augment de visitants que aquest cap de setmana s'ha deixat veure per tot el barri, especialment durant les tandes de Patum a la plaça Francesc Palau i Quer. L'Associació de Veïns valora molt positivament la festa, ja que, segons ells, ha estat una de les més multitudinàries dels últims anys. La popular Patum de barri, que ha plegat a petits i grans, ha esdevingut ja una segona escola de patumaires, infants i joves que malauradament no han pogut accedir a la Patum infantil o que simplement ja superen les alçades establertes. Allà, i gràcies a tots els cuidadors de les comparses, tots poden fer els seus balls com si fossin a la plaça de Sant Pere. Aquestes són imatges d'ahir al migdia durant la Patum de lluïment, que va recordar a 2 patumaires que ja no hi són. Josep Tort, vestidor de plens del carrer durant molts anys, i l'exalcalde de Berga i veí del barri, Agustí Ferrer, van ser recordats amb forts aplaudiments abans de l'inici del salt de masses. Durant la festa es van poder veure les novetats que l'associació havia preparat, com la restauració dels 4 cavallets o els nous vestits dels nans nous. La nova logística del bar també va afavorir per agilitzar les cues que generaven a l'hora de comprar menjar i beure. En aquesta línia i durant la Patum completa d'ahir a la tarda, la comissió de festes va esgotar existències degut a l'alta afluència de visitants durant el cap de setmana. 14 colles van participar ahir a les Gitanes de Sant Vicenç de Castellet, recuperades des de 1992. La coronació de la núvia, enguany de la colla dels geganters de Sant Vicenç i l'estrena de Pere Anton com a president de la comissió organitzadora van ser 2 dels moments més destacats de la jornada.
Un cop l'any, a la plaça de l'Ajuntament de Sant Vicenç, els cascavells, les castanyoles i els mantons llueixen davant d'un gran públic. Això passa des del 1992, any de la recuperació d'aquesta festa per l'esbart del municipi. I, de fet, va tornar-se a celebrar el passat diumenge. Perquè ha sigut unes gitanes amb més gent que mai ballant i més gent al públic. Han sigut més de 350 balladors, és un rècord absolut i possiblement costarà molt tornar a repetir aquesta quantitat. Una festa històrica i que per aquest motiu va ser declarada d'interès local i també recentment adherida al catàleg del Patrimoni Festiu de Catalunya. Crec que el que està agafant és el cos com una festa important, ja no només a la Catalunya central, sinó fins i tot traspassa fronteres. A nosaltres ens fa molta il·lusió, no tampoc és el nostre objectiu que sigui una festa que la conegui tothom, és una festa nostra i que ens agrada molt que la gent hi pugui participar. La ballada va començar tocada ja a les 12 del migdia, amb l'entrada a plaça dels Gegants i el Vals dels Barons. Tot seguit, el Ball de Caldes va agafar protagonisme de la mà de la colla d'antics dansaires, que la formen gent que va recuperar la festa, així com també la colla d'exdansaires de l'Esbart. Ja finalitzada l'entrada de totes les colles a la plaça, que enguany n'eren 14, van coronar a la Núvia 2019, que pertanyia a la colla dels geganters de Sant Vicenç. I prop de 350 balladors de l'Esbart Dansaire Castell de Tona han participat aquest migdia al tradicional recital de ballets a la plaça Major del municipi en l'aplec que té lloc des de fa 77 anys, coincidint amb el dilluns de Pentecosta. 18 danses en 2 hores que han inaugurat tots els balladors junts i que ha seguit amb el ball de la Rosaraire Major, Olga Castells, i el traginer major, Roger de Paz. L'aplec ha continuat amb els balls de bastons, de cintes i amb diferents danses de diversos punts dels països catalans. En les danses de l'aplec hi participen des dels més veterans fins als més petits, amb 3 anys. L'aplec d'aquest any era més especial per l'Esbart Dansaire del Castell de Tona, que enguany celebra el 75è aniversari en un bon estat de salut i amb molts balladors. Bueno, és tot un honor. Després de molts anys d'estar a l'aplec, a l'Esbart, és un honor ser la Rosaraire d'aquest any. És una pressió, no? Has d'estar com a l'altura, però és guai. Són les emocions a flor de pell tot el dia. És molt guai. Ha sigut tot un honor i, a part, és un plaer veure la gent al voltant i l'alegria que hi ha durant la festa. Per l'Esbart tots els moments són importants, però aquest ho és especialment perquè l'Esbart i l'aplec són com el germà gran i el germà petit, un sense l'altre no ho entenem. I aleshores el que intentem és que sigui la festa major, no només de l'Esbart, sinó la festa major tradicional del poble. Sí, l'Esbart estem en un bon moment, hi ha molts balladors, però sobretot ja està bé que hi hagi molts balladors i estem molt contents, però sobretot hi ha moltes ganes. I no només de l'Esbart, sinó de l'Embolcall. Totes les altres entitats s'han bolcat en aquest aplec. Qualsevol cosa que demanem sabem que ho tindrem o que els tindrem al costat perquè són fantàstics. El Centre d'Esports Manresa tornarà a jugar a la tercera divisió de futbol 11 temporades després. L'empat a 0 d'ahir al Congost contra el Girona B li va donar al club manresà l'ascens que anhelava, ja que feia bo l'empat a 1 del partit d'anada del play-off. El Centre d'Esports Manresa ja torna a ser equip de tercera divisió. En un partit amb empat a 0, els homes d'Andreu Peralta van fer valer el gol marcat a camp contrari la setmana passada i així van aconseguir el somiat ascens a l'estadi municipal del Congost. Està clar que ens ho mereixíem, vull dir, som un equip molt jove i no he vist un equip que hagi sigut, a part de l'Andorra, el partit allà, que va ser superior, però la resta d'equips. Girona és el club que és i són molt grans, però quan teníem la bola els hem mogut i els hi podríem haver guanyat el partit tranquil·lament. Precisament el municipal del Congost va ser el de les grans ocasions. A la gespa el Girona va sortir més concentrat i a la primera part ja va tenir algunes accions clares per anotar el gol que necessitaven si volien seguir vius en l'eliminatòria. Però a mesura que passaven els minuts els gironins no van tenir encert i en un final de partit boig, amb errades clamoroses per part dels dos equips i amb un gol visitant anul·lat al minut 91, el Manresa va poder celebrar el desitjat retorn a tercera 11 temporades després. El grup aquest de persones, el que han volgut, el que sí que han cregut en el projecte, en què es podia, en què érem capaços, al final ha sigut fàcil portar-los fins aquí amb molta feina, molta constància, molta humilitat. Amb una invasió de camp al xiulet final de l'àrbitre, jugadors, staff, afició i gent del planter manresà van celebrar una gesta històrica del club centenari.
Gerard Bofill va ser el gran vencedor en el Campionat de Catalunya Júnior de ciclisme en carretera que es va disputar dissabte a Sant Julià de Vilatorta. Una vuitantena de ciclistes van participar a la cursa amb sortida i arribada al carrer Núria de Sant Julià. Van fer un recorregut de 102 quilòmetres que les noies van començar a traçar a partir del quilòmetre 31. El recorregut els va portar per Osona i les Guilleries amb punts complexos com el Coll de Mansa, Coll Ses Planes, Coll de Rebell i Coll de Gomara. Gerard Bofill, de la Fundació Alberto Contador, creuava la línia d'arribada com a guanyador poc abans de les 12 del migdia. L'osonenc Arnau Gilabert, de l'antiga casa Bellsolà Girona Cycling Team, tot i jugar a casa, destacava la duresa d'un recorregut que coneix bé. I la veritat és que la carrera ha anat molt tranquil·la fins a la meitat de cursa i després s'ha començat a seleccionar el port més llarg que hi havia i res, hem estat en allà, hem atrapat els escapats i he vist que hi havia un forat, he atacat i m'ha sortit bé. I ens hem anat amb 5, he vist un forat més i dic, va, ja està. I he arribat aquí en 5 segons i supercontent. Bueno, corria a casa, sabia que era un recorregut molt dur, sabent que passàvem per Coll Ses Planes, que és una pujada bastant exigent, i bueno, hem intentat donar el màxim que hem pogut a l'hora que s'havia de donar. El director mai que ataqués pujant Viladrau. Ho he intentat, he marxat, hi havia uns escapats, però quan els he enganxat m'han enganxat a mi per darrere també. Les forces ja eren mínimes i bueno, molt content, molt content. El Parc de la Seu i la plaça de la Reforma de Manresa es van omplir dissabte en una nova edició del Manrosiònica, el festival sensorial de música electrònica de Manresa. Va comptar amb música ininterrompuda durant prop de 20 hores amb més d'una vintena d'artistes. Tot i que la plaça de la Reforma va estar plena durant tota la tarda del dissabte, un dels moments més esperats va arribar un cop més cap a les 10 de la nit, quan la llum del dia s'apagava i damunt la façana de la Basílica de la Seu s'hi podia veure projectat el màpping d'enguany, mentre a l'escenari de la plaça de la Reforma un line-up format per 5 dones posava el punt femení reivindicatiu al festival. Es el espacio en el que hacemos un guiño hacia la inclusión de la presencia femenina. La propuesta está formada única y exclusivamente por mujeres, hasta la stage manager, todas son mujeres. Y bueno, estamos muy contentos de hacer este guiño. Fibracat nos ha apoyado para que sea posible y nos ha permitido dar un pasito más en un poco la propuesta global. Un festival que comptava amb múltiples novetats, algunes d'elles al Parc de la Seu, amb un espai de workshop i un nou espai gastronòmic que permetia als visitants fer una estada més llarga i que va estar valorat de manera molt positiva. Pues la verdad es que muy bien, una sorpresa la verdad, porque íbamos un poco a ciegas a ver qué tal podía reaccionar la gente con este cambio hacia la búsqueda de algo más experiencial para el usuario, en vez de simplemente un festival en el que pasárselo bien, con lo cual la parte gastronómica también era importante para nosotros. Però la novetat més destacada del festival va ser la incorporació del Palau Firal als escenaris de la Manrosiònica, un nou espai amb els reconeguts DJ de Hacker o Àngel Molina en l'escenari industrial Like Experience. Acabem. Gràcies per l'atenció. Tornarem demà a la mateixa hora. Que vagi bé. Hola, iniciem el repàs meteorològic. Ho fem amb imatges del que ha estat el matí de dilluns, en conjunt marcat pel pas de bandes de núvols alts i mitjans i en alguns casos han deixat, com en aquest de Susqueda, el cel força tapat a l'inici del dia. I de fet des de Gavà es veia tota aquesta nuvolositat que pràcticament a principi del matí tapava força el cel. Nuvolositat ja més variable cap a mig matí i cada cop amb més clarianes, com s'aprecia a les imatges. De fet, la jornada de dilluns en conjunt està marcada per una situació força tranquil·la, però amb alguns matisos. Durant la matinada han passat bandes de núvols alts i mitjans, en alguns casos una mica més desenvolupats, que han deixat inclús ruixats a punts del Pirineu i del Prepirineu especialment. Poca cosa. I ara, a partir de migdia, s'espera el creixement de nuvolada
acumulades a punts també del Pirineu, del Prepirineu i del quadrant nord-est. De fet, ja estan creixent a punts, per exemple, com la Cerdanya, i vindran acompanyats de xàfecs, tempestes i calamarsa localment, especialment en aquests sectors del territori. A més, durant tot el dia, molt tapat el vessant nord del Pirineu, especialment la Val d'Aran, en precipitació feble i intermitent. A la resta del territori, doncs a banda d'algunes bandes de núvols alts i prims, poca cosa, algun núvol d'evolució diurna a punts de muntanya, al massís del Port, per exemple, en poden arribar a més a partir del vespre, que deixarien el cel una mica més tapat cap a punts del terç oest, de la meitat sud del territori, i ja obre les portes a demà el pas d'aquest sistema frontal que deixarà precipitació, com acaben de veure, sobre Catalunya, força extensa i continuada. Tot plegat degut a la pertorbació que ens mantindrà encara uns quants dies sobre la zona de la Normandia i la Bretanya francesa. De fet, el front de demà farà que ja a primeres hores del matí augmenti la nebulositat molt ràpidament. S'espera precipitació extensa i continuada, especialment al terç nord i també meitat est del territori, i durant la tarda es començaran a obrir, especialment a partir de mitja tarda i del vespre, les primeres clarianes per la zona de Ponent i del terç sud. Però es mantindrà la precipitació ben bé a bona part de la meitat est i de la resta del Pirineu i Prepirineu. I les properes jornades, marcades en conjunt el dimecres per un temps molt més estable, no s'espera precipitació, només algun núvol d'evolució diurna a punts de muntanya. La temperatura es recuperarà perquè dimarts baixa molt, amb mínimes al final del dia, baixa moltíssim arreu, i dijous encara pujarà més, amb un front que arribarà des de l'interior de la península Ibèrica i des del sud divendres. De moment això és tot.